Hola, bon dia, com esteu? Res, en primer lloc anem a presentar-nos. Amparo Moreno, jo soc Charo Marco, som les professores responsables de l'Aula de Cultura Clàssica Saguntina Domus Baeria i volem presentar-vos el que és una novetat per enguany. Hem creat una pàgina web nova, evidentment no l'hem creada nosaltres, va ser un regal de Reis que es va fer Teresa Cases, que és la nostra webmaster i és la que realment té tot el coneixement necessari per a portar a terme aquesta novetat. Vos convidem a fer un viatge virtual per la pàgina. La pàgina és molt clareta, té diferents pestanyes, una de notícies, que estan totes les novetats del dia a dia, que seria, per exemple, la resolució, tot el tema del protocol amb el problema sanitari, el blog, que continuem també treballant com estàvem abans, però tan sols anem a fer ús d'ell el que seria divendres, com fèiem abans, amb les coses que han passat al llarg de la setmana. Després hi ha una part d'informació general, on parlem de l'equip, la localització, l'agenda, el que seria el nostre projecte en qüestió. Després una part important que són les reserves on estan les recomanacions, les instruccions i sobretot la fitxa de sol·licitud. Ja sabeu que hem començat aquesta setmana hem obert l'inscripció, el termini, i ahí teniu tot que és l'explicació. Enllaçadors d'interès del món clàssic i el que nosaltres teníem molta, sobretot enguany, tal com està el panorama sanitari, donar un molt d'impuls al que seria el material didàctic. Ahí teniu recursos digitals, volem ampliar-lo i això suposem que és un apartat interessant. I per últim, el que és el contacte, on podeu fer-nos qualsevol suggerència, suggeriment, el que vos sembla a vosaltres de millora i res, vos convidem a això, a fer el viatge virtual per la pàgina, que vos agrade i res, vos donem benvinguda i molta sort en aquest curs.